L'empresa propietària Domus preveu la construcció de 50 habitatges de luxe en el recinte del poble espanyol. La idea és conservar els edificis singulars de l'espai, entre altres motius perquè l'Ajuntament els ha catalogat. Així es podria construir un habitatge dins la Torre de l'Oro, la Giralda o la Puerta de Toledo, alguns dels elements històric-arquitectònics d'Espanya que es troben al recinte. En principi, el projecte té el vistiplau dels veïns que reberen la visita de Norma Duval, que va parlar en nom de la direcció del poble espanyol. De fet, mos va convocar en Norma Duval i va dir que el poble espanyol no era rendible i que, per tant, s'havien de plantejar fer qualque tipus de show que dugués gent, i ella va dir, bé, farem un show amb colorins, amb vestits de colors, molt de llumetes. Al cap d'uns dies mos convoquen, ara és que mos havíem oposat més, la senyora Duval, on mos va dir que havia trobat la solució definitiva ja per al poble espanyol, que era no fer música, però fer vivendes de luxe. Per fer-ho possible, és necessari un canvi del Pla d'Ordenació Urbana de Palma. L'Ajuntament diu que primer s'ha d'estudiar l'interès general. Que qualsevol proposta respecte al planejament i a l'interès general, que no farem modificacions ad hoc per ningú i, per tant, que s'ha de respectar aquesta part. Si finalment la reconversió en habitatges es tirés endavant, es donaria per finalitzada la història d'un equipament sociocultural privat construït a finals dels anys 60, que mai va ser rendible.